La C trencada. Si a la lletra C li afegim aquest signe, anomenat trenc, es converteix en una C trencada. La C trencada és una lletra modificada, per això no surt a l'alfabet, i es pronuncia amb el so de la S sorda, és a dir, el so S, com per exemple a força. Altres grafies que representen el mateix so són la S, com a sabata, la S doble, com a cassola, i la C davant d'E i I, com a cel o cinema. I quan hem de fer servir la C trencada i no aquestes altres lletres? Et donem unes pistes. La C trencada no s'utilitza mai a principi de paraula. No hi ha termes d'ús actual que comencin per C trencada. Mai escriurem C trencada davant de les vocals E i I. És una combinació que no existeix. Per tant, només podem trobar la C trencada en dues situacions. Enmig d'un mot davant de les vocals A o U, plaça, peça, xoriço, eriçó, forçut, traçut, alçada, calçat, i a final de paraula, braç, feliç, feroç, llaç, lluç, veloç, dolç. Fixa't que sovint la C trencada es troba darrere de les consonants L, R i N. I destaquem que sol aparèixer les terminacions ansa i ensa de noms derivats de verbs: assegurança, confiança, creença, esperança, aparença, venjança, semblança. Per últim, la C trencada alterna mots que duen una C davant de E o I. De manera que, en una mateixa família de paraules, tindrem mots amb C trencada al final de paraula i davant de o U, però no davant de E, I, on hi escriurem una C. La pronunciació serà la mateixa: sa, se, si, so, su. Aquí teniu més exemples. I això és tot de moment. Seguim avançant. Fins aviat. Moltes gràcies.